Aquest és l'estat en què ha quedat el cotxe després de xocar frontalment amb una moto a la platja de Palma. L'asfalt estava banyat i tot sembla indicar que la pluja podria ser la causa de l'accident. El motorista, que anava sense el casc, ha resultat ferit greu i ha estat traslladat a l'Hospital de Sant Dureta. Durant les darreres hores, la tempesta ha provocat altres incidents al trànsit, però de poca rellevància. La policia local ha realitzat 73 sortides aquesta nit, 10 relacionades amb inundacions i 3 avaries de semàfors. Alguna retenció també a primera hora del matí pels carrers principals de Palma, com les avingudes o Aragó, tot i que després, amb la petita treva que ha donat la pluja, el trànsit ha tornat a ser fluid. Un fet que ha ajudat a que es produïssin petits embossos ha estat una nova jornada de vaga als serveis ferroviaris de Mallorca, i és que molts han hagut d'agafar la força al cotxe, altres s'han resignat a esperar. Tenia que anar a la fisioterapeuta, però em fa cara que no arribaré a temps ja. Peor que mal, i bueno, se notarà en nostres cares l'enojo. M'he enterat ara mateix, no ho sabia. Una vaga que ha durat de 8 a 10 del matí.